ràdio. Bé. Hola, sóc en Martí, llengua trebada del Pla de l'Estany de la Vall de Mianics, d'allà on Samer va matar el drac, eh? I jo sóc un rodamoni, vaig explicant històries en diferents poblacions, eh? I avui estem aquí, a davant de la muralla de Banyoles, a la segona edició de l'Oja. I gràcies a Déu que ha vingut el nostre nou abat, l'abat Nogarius, i gràcies a ell ens ha portat pluja, pluja tan estimada per nosaltres i que tant ens feia falta. Espero que vingui una llevantada i que estiguem 15 dies amb remull. A part d'això, doncs, molt bé, molt... Sí, la mosca. Estic molt content que haveu vingut, eh? I em despedeixo perquè m'estic mullant.